Barcelona, any 2020. L'entorn del carrer d'Aiguafreda, al barri d'Horta, és un vestigi de la vida rural d'aquesta zona de la ciutat de mitjans del segle XIX. Ara, un grup d'historiadors alerta que una part d'aquest testimoni es podria perdre a causa del PGM del Carmel i entorns. Nosaltres li donem un valor històric perquè és un testimoni del passat, pedagògic perquè explica com vivien la gent i quines activitats feien en aquell moment, també un valor ambiental perquè forma un conjunt homogeni i sobretot un valor identitari perquè és un espai característic d'Horta. El pla urbanístic preveu conservar el carrer d'Aiguafreda i les cases protegides, però n'hi ha algunes, com aquestes a tocar de la baixada de Can Mateu, que es perdran. La urbanització de l'entorn d'uns blocs d'habitatges que s'han de començar a construir en breu en preveu la desaparició. Perdre aquesta peça, que a més és una peça d'espai rural, que és possible que sigui única a Barcelona. A més, és irrepetible, és a dir, un cop s'hagi perdut, només que sigui en una part, ja no es tornarà a tenir. I això quedarà molt afectada aquest conjunt. L'actuació preveu a més ampliar la baixada de Can Mateu i el carrer de Llobregós, en aquest cas en detriment de part dels horts de la masia de Calaudal, que passarà a ser un equipament. També contempla la urbanització de la plaça de les Bugaderes, amb tot es crearà un espai uniforme. Aquest lloc estarà molt bé, però s'assemblarà a qualsevol altre lloc de la ciutat, és a dir, haurà perdut la personalitat completament. I adverteixen el carrer d'Aiguafreda, conegut popularment com carrer de les Bugaderes, quedarà descontextualitzat. Fa anys que alerten l'Ajuntament d'aquesta circumstància, però ara tornen a fer-ho amb la por que comencin les actuacions.